Cimalsa és l'empresa pública de la Generalitat de Catalunya que promou, desenvolupa i gestiona infraestructures pel transport de mercaderies, la logística i la mobilitat. Des de fa 30 anys, impulsem i gestionem plataformes logístiques en ubicacions estratègiques del territori, amb un model de gestió propi i en col·laboració público-privada, sempre en clau de servei a l'usuari i a les empreses. A més, gestionem aparcaments de vehicles pesants i de serveis als transportistes, àrees de serveis i estacions d'autobusos com la de Girona. El sector logístic és un dels principals motors econòmics del nostre país i és clau en l'avenç cap a la sostenibilitat. Per això, des de Cimalsa, promovem activament el ferrocarril com a alternativa sostenible pel transport de mercaderies, un canvi de model imprescindible per a la descarbonització d'un sector que genera riquesa i ocupació.